el grup We Are Gem i hem fet el projecte RRR Time. El nostre projecte va d'uns treballadors d'una planta de residus que ells s'hi ha robat brossa que no hi correspon. Per arribar fins a aquest punt hem hagut de passar per diferents reptes. Al principi, volíem que en lloc de clicar la tecla del número de l'objecte haguessis de clicar la tecla espai, però ens vam adonar que portava molts problemes. Hem treballat molt amb missatges, ja que és una manera per programar que ens agrada molt. Quan portaves l'objecte al contenidor correcte, donàvem una explicació, però quan era incorrecte, demanàvem al jugador que ho tornés a intentar.